La presentació de les noves sales permanents de la Guerra Civil del Museu Nacional presenta una sèrie de característiques molt novedoses, en primer lloc per l'augment de sales dedicades a aquest tema, en segon lloc també per l'augment d'artistes exposats i sobretot també pel nombre d'obres. Estem parlant que s'exposaran al voltant d'un centenar d'obres, més d'un centenar d'obres, 50 de les quals no han estat mai exposades en l'exposició permanent. Aquest fet és degut a la gran potència de les reserves del museu. Moltes d'aquestes obres provenen d'un contingent d'obres del moment de la Guerra Civil Espanyola que van estar dipositades durant molts anys a les reserves del Museu Nacional i que a mitjans anys 80 es van descobrir totes aquestes peces. Moltes d'elles han estat exposades puntualment o prestades a exposicions, però el que fem és, d'alguna manera, posar-les en valor i exposar-les moltes d'elles que mai han estat exposades. Bé, pel que fa a la distribució de les obres, serà, diguéssim, una distribució que tindrà en compte gairebé tots els registres creatius. Tindrem pintura, tindrem escultura, dibuix, gravat, cartell, fotografia, cinema, paper moneda. Per tant, pretén mostrar una mirada global de tot el que va ser aquell període. Bé, d'alguna manera l'exposició està dividida en diversos àmbits. Aquests àmbits són més o menys un àmbit dedicat sobretot al tema dels bombardejos, les massacres sobre la població civil. Té un paper important la imatge dels avions, que per primer cop la població civil podia ser atacada per l'aire i d'alguna manera les imatges que els artistes mostren aquesta població civil d'alguna manera assustada per veure per primer cop com era atacada amb unes estructures metàl·liques que queien bombes del cel. Això té una imatge molt present, diguéssim, dintre de les sales de la nova col·lecció permanent. També els efectes dels bombardejos sobre la població civil. Té un paper important també el paper de la dona en temps de guerra, en diferents registres, ja sigui com a víctima, però també com a heroïna. La figura de la miliciana, per exemple, té un paper important també en alguna de les pintures. En aquest sentit, la mitificació de personatges que van morir durant la guerra, per exemple, ja siguin soldats, com per exemple la miliciana Lina Òdena, o per exemple figures com García Lorca, que van ser homenatjades posteriorment a la seva mort i mitificades, les podrem veure en aquestes sales de la permanent. En aquest sentit també hi ha un espai monogràfic dedicat al Pavelló de la República, que aquí justament on ens trobem en aquest moment, és el Pavelló de la República de l'Exposició Internacional de París, on van participar diverses obres que formen part de les col·leccions del Museu Nacional i que per primer cop es posen dintre del museu en valor, dintre del seu context. O sigui, les obres que tenim aquí, una gran majoria, van estar penjades en aquelles parets, al costat, evidentment, d'obres de renom internacional, com el Guernica de Picasso, el Segador de Miró, que va desaparèixer. Per tant, a part del Pavelló de la República, també tenim un espai dedicat a tot el que és la iconografia dels exèrcits, també la iconografia de les evacuacions de la població civil, que molts artistes van treballar aquest tema, un tema important, que d'alguna manera és un dels més durs, perquè més enllà dels bombardejos el que es produeix després és sobretot les evacuacions. I en aquest sentit tenim obres tan importants com l'evacuació d'Elios Gómez, per exemple, un artista també important de les nostres col·leccions. I finalment tenim un apartat dedicat també al paper moneda, molt important en aquest moment per la seva condició d'efímer però de necessari, que es va produir també durant la Guerra Civil amb l'objectiu de poder continuar d'alguna manera treballant amb comprant i venent i que la població pogués anar subsistint. Tenim un espai, una vitrina del nostre hàbit numismàtic dedicada precisament a aquest tema. Finalment també tenim la fotografia, evidentment, el fotoperiodisme, amb noms importants, entre ells podem destacar alguns noms emblemàtics com el d'Agustí Centelles o fins i tot Antoni Campanyà, un artista del qual tenim en aquests moments una exposició temporal al Museu Nacional i que estarà també representat a les sales de la permanent. Finalment també tindrem diverses filmacions, algunes d'elles noves, proporcionades per la Filmoteca de Catalunya, amb la qual tenim un acord de treball des de fa molt temps i que permetran d'alguna manera posar en context
aquestes pel·lícules de cinema amb diverses obres de la col·lecció permanent, també amb fotografies. En certa manera, el que volem és que hi hagi un diàleg entre tots els registres artístics. És una exposició permanent on es conjuga l'aspecte patrimonial, l'aspecte històric, l'aspecte fins i tot biogràfic, i d'alguna manera ens explica la Guerra Civil Espanyola, que en si mateixa gairebé és com un gènere artístic, gairebé ha esdevingut per ella mateixa, més enllà de la qualitat de les obres, perquè estem parlant en molts casos d'art d'urgència, no només el cartell era art d'urgència, sinó de moltes de les obres que veurem són obres realitzades a gran velocitat. Els herois, les víctimes, els botxins, sempre han estat els mateixos en totes les guerres, i en aquest sentit pensem que aquesta col·lecció permanent, amb aquestes aportacions que he anat comentant, pot tenir un gran interès per al públic.